darrere doncs, dels bucs insígnia de la sanitat catalana, Vall d'Hebron i Clínic, en menys d'un any a l'Institut de Medicina Legal doncs, esdevé el tercer centre de la sanitat pública també, que és donador de teixit corneal. Ja portem doncs, en aquests mesos aquestes 142 extraccions que han beneficiat doncs, a 300 persones que han pogut recuperar la visió o millorar substancialment doncs, la seva vista. He passat de no veure res, bueno, sí que veia llum i tal, però no podia ni distingir objectes, res. I he passat de no veure a començar a veure a poc ja les coses. I supercontenta perquè és increïble tornar a veure, és impressionant, sí, sí. Nosaltres tenim un perfil que, de donacions, del donant, que és d'un home d'uns 57-58 anys, per tant tenim persones d'una edat inferior a la que s'obtenen en les donacions en els diferents hospitals de la xarxa pública catalana. Això té un impacte molt gran, perquè això ens ha permès disminuir llistes d'espera, ens ha permès dotar de teixits de millor qualitat i amb millors característiques els malalts, i això estem parlant d'aquesta fase 1.